Per fer aquest arròs amb llet necessitarem arròs, canyella, llimona, llet i una mica de sucre. Recorda que tens moltes més receptes a la nostra web. Posem la pell de la llimona i la branca de canyella amb la llet al microones fins que comenci a bullir i ho deixem en infusió uns 30 minuts. Bullim l'arròs amb el mig litre d'aigua amb un polsim de sal durant uns 8 minuts. Passat aquest temps, l'escorrem bé amb un colador. Escalfem la llet fins que bulli i afegim l'arròs ben escorregut. Podem eliminar la llimona i la canyella o deixar-la. Ho fem bullir uns 10 minuts més i incorporarem el sucre 2 minuts abans d'acabar. Hem de vigilar que no s'enganxi. Ho distribuïm en recipients individuals, ho deixem refredar i ho posem una estona a la nevera. Ho podem servir amb una mica de canyella en pols per sobre, molt millor que qualsevol preparat industrial. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. Fins aviat!